L'Alba està inconscient permanentment, però fisiològicament té cicles de son i de vigília. Els malalts es mouen, tenen reflexes. L'Alba és forta, se'n sortirà. Això espero. Per què no fas un documental? No sé. No hi ha dubte que és un tema de molta actualitat i polèmic. Jo vull fer un documental que plantegi dilemes, que inciti al debat. El dret a morir dignament, seqüència 1, pla 1, primera. Si a aquella persona se li dona una bona mort o se la continua mantenint en estat vegetatiu permanent. Acordamos solicitar a los poderes públicos que se abordara seriamente de una vez la despenalización de la eutanasia. L'eutanàsia voluntària, jo sempre he dit que és un dret humà de primera generació. No podem dir, això no pot ser, això no, però hi pot haver un cas que sí. Jo crec que la vida realment la tenim a les nostres mans. Crec que per do de Déu... Io ho sempre detto, se si vuol sapere che cos'è l'inferno sulla faccia della terra, bisogna trovarsi in queste situazioni. I want to be able to work out, when I get a new symptom, how I'm going to cope with that symptom. Je peux le dire, je n'ai pas tué mon fils. Je l'ai aidé à partir dans un autre monde. Tengamos en cuenta que previamente a poder articular mecanismos de ejercicio de este tipo de cuestiones, habría que despenalizar las conductas dentro del ámbito del Código Penal, lo cual es una competencia del Ministerio de Justicia. Je pense que Dieu nous a donné la vie, mais il nous a donné quelque chose de beaucoup plus important. Il nous a donné la liberté, il nous a donné la responsabilité, il nous a donné le choix. Si hubieran encontrado elementos que fueran claramente en contra pues, de lo que dice el catecismo, de lo que dice la moral católica, hubieran alzado su voz. Si l'Església digués sí, aleshores potser socialment s'hauria entès que l'Església acceptava, en el fons, l'eutanàsia. Queda tanto por hacer que en este momento plantearse la eutanasia, pues cuando menos es, yo diría que poco inteligente. Tu saps quan feia que no aconseguia trobar una motivació per fer una pel·lícula? No sé com li explicaria això a l'Alba si un dia es despertés. El posible amor entre Esteba y Laura puede despertar sentimientos de culpa muy profundos, porque Alba aún no ha muerto y puede despertar los sentimientos de infidelidad, de deslealtad y sentirse totalmente indignos. Viure amb les circumstàncies en què es troba l'Alba no és viure, és com estar mort. Com es pot dir que s'estima algú quan està així i no voler-li evitar una situació tan indigna i tan humiliant. Hola, Alba. Hola, què tal, Alba? Venim a canviar-te una mica. Vinga. Va, un momentet. Que li toca mirant cap a la finestra? Sí.